veritat teniu fred? Jo sí. Home, més que calor. Home, calor no em fa, però fred tampoc. Jo tenia de fred, jo. Josep, que t'agafes la jaqueta? No deixo obert. Hola, hola, bonic. Mira, ja estem aquí fora, us vam perdut que s'havia entrat. No, dona, no. És preciós, això, eh? No, és una molt maca i tranquil·la. Molt bé. Una amagada, eh? Jo la mare. Deixeu-vos ara. Sí. No em porta xocolata. Leo, Leo, Li tinc que portar xocolata. Els ruïs estan posats tot el personal de golf. després ens veiem com era una cosa que no tenen una vegada. Cap on tenim, cap allà? No té que anar al lavabo. Anem a mirar el que és la cosa. ¿Y polimerizais vos en copiar esto? Bueno, ¿Los auriculares? ¿Empezamos por aquí? Sí. No sé cómo acaba la cosa, se me complicará eso. Claro. Des dels budins hi ha més reducció. Esclar, per això dic que Cartàfol és una producció que en Cerro Bailal en fem 4.400. La calma ni Aquesta línia. Amb això en fem, doncs imagina't, les 1.000 ampolles... no anava a dir 1.000 ampolles, però... De fet, avui provarem el comí, no? Provarem aquesta aquí. Ja que estem, provem algú... Algo diferent? No, sí. Han perdut el Pere, eh? Un munt de això, la comida de l'amic, que tinc calor, eh? Bueno, mireu la porta. Això és una porta de marbre. Molt original, molt, eh? Doncs ara veureu com veurà aquesta. Val? Ara és que fem aquí, fem entrades de 2.000, 3.000 quilos, o sigui, molt poqueta cosa. Com us deia abans, anem provant, aquestes 3 passades, aquestes tal, això és de reconeixement, aleshores entra la recorda per remarcar. Després, aquí hi ha la taula de selecció. Hem posat aquesta taula de selecció. Sí, el que es diuen premses. Hi ha mitologia per fer altres coses, o ja se les compren les premses. Llavors, Quan fas de pressió, fas un caldo de Nadal, és el mateix una cassola de 500 litres que una cassola de 1 litre, doncs també Col·loquem, no? ben polit de terra. Aquí hi ha una rampa, fixeu-vos, aquestes peces aquí, hi ha una rampa que podem baixar al costat de la roca fins allà baix, i girar tot això, i una rampa. Per portar el control de tot, no?
que feu dinars i... Fem dinars, mira. Tu ara vols fer una festa d'aniversari i tot això? Ah, sí? O mira, fem un casament. Sí, sí. I ja està. Tenim la cuinada professional, tenim un office aquí baix que tampoc us he ensenyat, jardí romàntic, es va portar un grup de jazz de 3 tios tocant. No volia marxar. El tros d'allà està dalt. Més aire, perquè més jove. Quin que no va ser no? Aviam. Tu voleu que us porti la teca ja? Sí? Jo una mica d'aigua, sisplau. Sí? Potser aigua? Un got d'aigua. És que em sap greu que... Algú més voldrà aigua? Regenerar. Perden la llana i nosaltres em porten la fama. La llana, això de la feina que no... Però molt bé, tant que ho haia. Espectacular, i molt maco tot, i ens hem pagat el David que ens explica, però fantàstic. Que s'ha explicat molt bé. Jo li faig molta por al David, perquè ho fa molt bé. Crec que li dona un joc extra. Pues sí, de veritat que ho fa molt bé. Què va fer les 3 aquesta aigua? Què va fer les 3 aquesta aigua? Tots els secrets no es diuen. No, i tant, no va. Tots els secrets no va. Heu passejat per les vinyes? Us ha ensenyat la vinya del país. És un 2009. Pràcticament no surt ni un quilo per sec. Els interiors antics, botins, molt atapeïts, amb poca quantitat de raïm. El senyor seu aquí, Molt bé, gràcies. De res. I bé, és un... Això es diu carboni integrat. Però carboni integrat. Si vols quedar bé. Carboni molt integrat. En canvi, els cabres de 90 quilos que tenen que fer... Sí, bueno, tenen que fer, sí. Però porten més gas. De celebració de tenir això per celebrar. Porten gas. Bombolla, la bombolla és alegria, però aquells... 13,9. Que és molt poc. Per exemple, i va agafar una ampolla, el va tastar amb una bodega d'un amic i va trobar aquesta varietat i va encantar. I va dir, bueno, doncs aquesta varietat la plantaria allà de la casa, a l'esquena, a la publicitat. Ciao, ciao. Grazie per spiegare. Hola, hola. Hola. Buenas. Hello. Vamos un poco piringuillos. Así no le...